Benvinguts i benvingudes al podcast del Festival Dau. Jo sóc en David Itzmí i avui tinc el plaer de compartir aquest espai amb en David, en Xavi, en Raül i també en Marc d'Adevir, que ens venen a parlar del seu univers i de tot el que hi ha darrere dels seus jocs. Som-hi! Hola, com esteu? Bon dia. Bon dia, molt bé. Home, us hem de dir que Devir ja porta 25 anys, així que primer de tot, felicitats. Moltes gràcies. Expliqueu-nos el vostre camí fins aquí. Això té de dir... 25 anys? A veure, portem 25 anys, sí, digues. Jo estic millor. 25 anys editant jocs. De Vir és una mica més antic, De Vir va ser fundat l'any 87, per tant té uns quants anys més, però va començar fent altres coses, distribuint jocs de cartes, publicant còmics, etc. Llavors, com a editors de jocs, això ho fem des de fa 25 anys, i per celebrar-ho hem convidat a 25 autors de tots els que tenim, doncs els que diguéssim són els més significatius i els que representen jocs que ens estimem molt a la casa i els hem portat fins aquí, els hem fet signar, hem fet sessions els hem fet fer conferències, vam organitzar una gran festa el dijous passat, on vam convidar pràcticament a 500 persones, en tot érem, no? Sí. O sigui que, en fi, estem de celebració grossa, tot i que, de fet, portem tot l'any fent celebracions, ja hem fet altres esdeveniments i acabarem l'any, si sobrevivim totes les celebracions, i a partir del gener tornem-hi amb un altre Devir Fest, o sigui que això no para. Que bé, que bé. Bé, doncs parlem dels jocs de taula que han crescut molt en aquests últims anys. Com heu viscut vosaltres l'evolució dels jocs de taula dins del sector, també una mica potser arran de la pandèmia? Doncs, a veure, els jocs de taula han crescut molt, porten molts anys creixent, perquè els que van començar als 90 o tot això, doncs l'ecosistema era molt particular, era bastant alternatiu, era una cosa com molt indie, i a poc amb els anys i cada cop amb jocs més ben fets i més accessibles, doncs és un món que s'ha anat obrint a moltíssima gent, a famílies, a tot tipus de persones, independentment doncs, dels seus interessos més enllà del dia a dia. No? Aleshores, avui en dia tu et pots trobar jocs de taula doncs, a centres comercials, a grans magatzems, a llibreries, etc., perquè és un element cultural de primer ordre que ho pot consumir qualsevol persona, diguéssim. Aleshores, sí és cert que la pandèmia va ser un punt d'inflexió en la història del mercat a nivell de producte dels jocs de taula, perquè la gent va passar-se temps a casa, necessitaven coses en què entretenir-se, i els jocs de taula et donen l'oportunitat doncs, de fer una activitat interessant i amb persones allunyat de pantalles. No? Ens podem mirar la cara, podem passar una bona estona junts, i clar, hi ha molta gent que arran d'això va entrar al món dels jocs de taula i s'hi ha quedat, que és una miqueta la sort que tenim, no? I és una afició i és com deia abans, una activitat cultural doncs, que cada vegada té més seguidors. Que bé, per tant, bona senyal. Vosaltres a la pandèmia vau jugar molt a jocs de taula? Sí, menys del que m'hagués agradat, perquè tenia una nena petita a casa i aleshores el temps es dilueix, i entres en un bucle temporal que ho absorbeix tot la nena, però sí, clar, ja jugàvem abans, aquí tots som jugaires de mena, ja abans de pandèmia ja jugàvem, i va ser una bona excusa, ja que estem tancats a casa, doncs vinga, anem a jugar i anem a forçar una miqueta la família també a jugar. Però en el nostre cas tots dos som pares des de poc abans de la pandèmia, per tant va ser una època en què igual no vam jugar tant com haguéssim volgut i ho hem començat a fer més ja quan la canalla comença a créixer, perquè una de les coses més boniques que hi ha és no només jugar amb amics i gent de la teva edat, sinó quan tu tens canalla a casa i van creixent, anar-los ensenyant tots aquests jocs que els vas incorporant i vas veient que tenen interès i és molt interessant. Això va transmetre aquesta passió pels jocs, és supergratificant i tant. Noves generacions, i tant. Bé, treballeu en jocs, rol, i també heu reprès la línia de mangas. Com us ho feu per compaginar totes aquestes coses? Complicat, no? L'il·lusió. És l'única manera. Bueno, tot això del manga és realment molt nou. Això va ser el setembre que vam arrencar. Sí, a veure, vam començar al setembre. Lo interessant és que ara fa un any vam canviar d'oficina, vam adquirir una oficina bastant més gran i vam dir, bueno, aquí ja en tenim prou perquè aquesta oficina és molt gran, tenim lloc de sobres, no hi ha problema, podem créixer el que calgui, i ara fa just un any i ja estem a tope un altre cop, perquè clar, hem incorporat una pila de gent per al tema que comentes del manga,
i és molt xulo l'editar manga. Nosaltres ja havíem editat còmics fa molts anys. De fet, com he dit al principi, l'empresa va néixer a Brasil i va néixer editant i distribuint còmic, per tant és una cosa que no ens és aliena. Com parlava el David de que és una indústria cultural, és una indústria cultural que està extesa en molts àmbits i per tant el manga és una cosa que ens és relativament propera, no? I per tant ho portem bé per això, perquè no és com si ens haguéssim posat ara a fer una cosa que fos molt estranya, és una cosa que dintre de tot entra en un àmbit proper. Home, us he de dir que espero que ara que aquestes noves oficines estiguin plenes de mangas, les estanteries estiguin ben plenes i ben boniques. S'estan omplint cada cop més ràpid. Sí. Bé, quan editeu un joc de llicència, què és el més complicat de tot el procés? A veure, fem dues coses. Jo n'explicaré una, després el David potser n'explica una altra. Una cosa és un joc sota llicència, és a dir, que nosaltres això funciona molt semblant al negoci del còmic o al negoci del llibre. Tu vas a fires internacionals, veus jocs que es publiquen en altres idiomes, en alemany, en anglès, en francès, en italià, el que sigui, i llavors parles amb els editors i aconsegueixes els drets per fer l'edició en català, en castellà o en italià o en portuguès, que són els nostres llenguatges normals, els que arribem en termes de distribució, arribes a un acord amb l'editor original i fas el joc. Una altra cosa és el joc propi, no, David? Sí, nosaltres quan editem títols que desenvolupem a la casa, la nostra feina consisteix en trobar els projectes que són interessants, parlar amb tots els autors, assegurar-nos que són el tipus de joc que nosaltres creiem que pot tenir recorregut i ajudar-nos a desenvolupar aquest joc, fer-lo entenedor, assegurar-nos que és divertit, etc. I aleshores, una vegada ens assegurem que tenim un bon joc, doncs treballar la il·lustració, el disseny gràfic, la producció industrial i tot plegat i vendre les llicències fora, diguéssim, que són tota una sèrie de disciplines diferents que entren en joc, fins a un cert punt similars al fet d'editar jocs traduïts d'altres editors, però en aquest cas fem el camí invers, no? Nosaltres els desenvolupem i després intentem que tinguin camí fora de casa. D'acord. Molt bé, doncs ara ho comentàvem també, la comunitat de jogaires es va extenent, cada cop és més activa. Vosaltres, com segmentaríeu tota aquesta comunitat? Quin tipus de públic creieu que teniu? Principalment públic familiar, però realment és que hi ha públic de tot tipus. Avui en dia hi ha jugaires de tota mena i es parla molt que hi ha el jugaire expert, el jugaire novell que tot just acaba de començar i el jugaire que juga per passar-ho bé però que no busca jocs massa complexos, que és una miqueta el que encabiríem en el tipus de joc familiar, però és que de vida avui en dia fa una quantitat de jocs i una varietat de jocs tan àmplia que hi ha jocs de tota mena. És a dir, que tenim un catàleg molt heterogeni. Publiquem des de jocs infantils fins a wargames que tardes 100 hores en jugar-los, no? Llavors toquem molts pals, però sí que si haguéssim de parlar del nostre centre de gravetat i el que ens fa sentir còmodes és el que diu el Raül, són jocs familiars, jocs per gent que vol dedicar-hi estona però no una barbaritat de temps tampoc, i aquest és el públic que ocupa la gran part del nostre catàleg. Ara voldria explicar una coseta. Hi ha algun joc que us hagi sorprès molt l'èxit que ha tingut? És a dir, allò que el publicàveu però no les teníeu totes, o potser sí, i encara us ha sorprès més. Quin joc podríeu dir-me que ha sigut una gran sorpresa? Doncs mira, just aquest any hi ha hagut un joc que ho ha patat, que érem conscients que era un molt bon joc, però un joc superfamiliar que porta bastant temps al nostre catàleg, que és l'Arna Tramposa, la Polia Tramposa, i que per una sèrie de vídeos de TikTok on s'han vist senyores grans jugant, és un joc on has de fer trampes, bàsicament, has de descartar de les teves cartes fent trampes i intentant que no t'enganxin. I s'han fet uns vídeos virals molt divertits on una senyora gran tira les cartes i molt divertit, i això ha patat absolutament i no hem parat de reimprimir i hem venut un munt de polies tramposes, que dic, és un joc que ja feia temps que tenim a catàleg i aquest any ha estat un boom espectacular. O sigui, hi ha coses que a vegades se t'escapen. Més enllà de saber que editaràs un bon joc o tota la campanya de màrqueting que tinguis darrere, passen aquestes coses cada cop i volta. tu pots preparar una molt bona campanya i sovint hi ha una persona a internet que fa un vídeo que connecta amb la gent i a partir d'aquí és on tot es desencadena i es fa una bola de neu. Què t'hem d'explicar? Com funcionen les xarxes? Queda dir-li les gràcies i escolta, aquesta iaia està convidada a la festa, no? Aquesta de Home, qui vulgui. Però invidéssiu allà, a veure si també hagués vingut.
Bé, cada vegada també es va parlant més, sobretot també en tots els sectors, però també en el món del joc de taula, que sempre hi ha molt de material, el tema de la sostenibilitat. Quines tècniques s'utilitzen en els jocs per poder reduir el consum de plàstic, no? Que potser abans era molt recurrent i el plàstic s'ha utilitzat sempre per coses doncs, molt de desús, de fàcilment les pires a la brossa. Com s'apliquen aquestes noves tècniques en el món del joc de taula i les impressions? Hi ha bastant d'això. Nosaltres ara mateix estem intentant limitar molt el volum de plàstic que fem servir. Una de les primeres mesures òbvies és intentar, en la major part dels jocs que podem, treure el retràctil de fora, el plàstic que cobreix el joc, i substituir-lo per unes enganxines que fan la mateixa funció i que fan que el joc quedi perfectament tancat. Això? Però que... Perdona Sí, aquest sí. detall, però recordo just l'any passat a DAU va haver-hi una conferència que tocava aquests temes, on el propietari de Check Games parlava de tot el tema i de totes les proves que havien fet per trobar noves maneres de retractilar i tal, i que al final s'han hagut de quedar amb el retractilat perquè no hi havia res que funcionés. De fet, parlant amb Check Games, ells són estan molt conscienciats amb això i han creat ells un material que és una mena de substitut del plàstic, que està fet a base de pols, de fusta i és biodegradable, i tots els seus jocs fan servir aquest material, i evidentment les edicions que fem nosaltres dels seus jocs també la fan servir. És a dir, crec que la major part... És un sector en el que les empreses que en formem part són molt conscients d'això i es treballa bastant en aquest sentit. Clar, entenc el que comentes de que restrictivament per poder tirar cap a la sostenibilitat ha d'haver una alternativa que et permeti fer-ho, no? És a dir, si no existeix fins ara, doncs és que no es creï alguna cosa no ho podràs aplicar. Nosaltres tenim una miqueta més de control en els jocs que desenvolupem nosaltres, que no pas en aquells que produïm, no? Perquè hem de més o menys seguir la producció que faci l'editor original. En els jocs nostres, doncs, coses que intentem fer, per exemple, doncs, les cates, en lloc de que vagin embolicades amb una cel·lofana de plàstic, doncs van embolicats amb un paper de seda, que és biodegradable. El fet de fer servir materials que provinguin doncs, de boscos sostenibles, o sigui que el paper vingui de boscos sostenibles, que tots els components que diguéssim que són la base del joc, el paper i el capró principalment, doncs, que vinguin d'aquest tipus de materials doncs, que siguin reciclables i siguin sostenibles i tal. Bueno, i una cosa que fas tu també, especialment, és per intentar reduir també la petjada de carboni, és compactar molt els jocs. És a dir, que quan obres un dels nostres jocs no hi hagi pràcticament aire ni un volum desaprofitat, sinó que el joc, la capsa del joc sigui realment el que necessita el joc. És a dir, que Sigui la triga el plàstic aquell, no? Exactament, que no sigui una bossa de patates fregides, saps? Que la cosa estigui realment compactada. Doncs ara parlàvem de l'aniversari d'aquests 25 anys. Una pregunta ambiciosa, però vosaltres com veieu De Vir d'aquí, posem-li 10 anys? Com us agradaria veure-ho o imaginar-ho? Amb prestatgeries plenes de manga. Això segurament crec que estem augmentant la nostra presència a tots els mercats en els que treballem, que són no només el mercat espanyol, sinó que, com deia, també el portuguès, l'italià, a tot el mercat llatinoamericà, i ara estem entrant també als Estats Units. Llavors jo crec que d'aquí 10 anys segurament haurem reforçat molt tots aquests mercats. El mercat llatinoamericà està creixent brutalment i ara mateix és un mercat molt, molt important per nosaltres. Jo veig bastant creixement en aquest sentit. Però l'essència de De Vir seguirà sent la mateixa, realment. És a dir, Sí, jo crec que sí. podem créixer, podem convertir-nos en referent internacional, però al final el que mou tot De Vir, que és aquesta passió per fer jocs que ens agradin i portar-lo a tots els públics, això seguirà sent el nucli del que seguirem fent en els propers 10, 20, 30 i el que faran els que vinguin d'aquí 70 anys. Altra cosa, si en un moment donat la pregunta va jocs de taula en seguiràs fent, jocs de rol en seguiràs fent, manga en seguiràs fent, potser apostaràs una mica més pel rol perquè creixi més pel manga perquè creixi més, el joc de taula el tens volent instaurar, però vull dir, això ja és una qüestió d'equilibris, una miqueta que tot creixi, però que d'una manera que sigui sana i que sigui coherent amb el mercat, etc etc. És a dir... I per anar acabant, home, 25 anys, donen part molt. Si no és gaire secret, ens agradaria saber alguna anècdota d'aquests 25 anys que us hagi passat i que sigui bastant memorable. Si pogués ser, no cal allò de una intimitat d'algú, però si pot ser alguna anècdota divertida, original.
Home, clar, anècdotes, vosaltres que porteu molt més temps a la casa, clar, centenars. Clar, jo em quedo amb coses que han passat aquest cap de setmana, perquè realment portar els 25 autos que hem portat, això jo crec que no ha passat enlloc. Ja no a nivell Barcelona, estat espanyol, jo crec que en lloc del món s'han reunit 25 autors d'aquest nivell a un mateix lloc Convidats per un editor. per una editorial concreta. Bé, sí, vas a fires com Essen i els tindràs desperdigats, però tots junts. Les coses que han passat aquests dies han estat espectaculars. Ahir ho contàvem amb el Raül. Jo vaig seure a provar un prototip amb Bruno Faiduti, assegut al costat de la creadora de Wingspan i del creador de tots els Pandemic. I era com, jo no m'estic creient el que està passant ara mateix, no? Sí. Nosaltres portem mesos, anys, ensenyant jocs a la gent, ensenyant jocs als familiars, als coneguts, a gent que ve a les fires, però estar en aquest festival i ensenyar-li un joc als teus referents del sector, perquè han segut a una taula, han vist un joc i han dit anem a provar-lo, i passes tu per allà i et diuen saps jugar a aquest joc? I tu dius sí, ens l'ensenyes i fas home, i tant que us l'ensenyo, i durant 10 minuts estàs en un somni, això és meravellós, i si ens passa a nosaltres, tota la gent que ha vingut a veure'ls i ha pogut endur-se la seva signatura, un selfie amb ells, jo els hi he comentat a moltes d'aquestes persones, aprofiteu aquest cap de setmana que els teniu per aquí, perquè això no sabem si es tornarà a repetir mai més, i és un moment màgic i és un moment històric. I no cal anar més enllà, vull dir, aquest cap de setmana han passat coses fantàstiques aquí. Però clar, us sentiu una mica com un nen petit, no? O què? Sí, també el Raül i jo som aquí els joves de l'editorial i llavors, clar, estem encara amb una mica amb un núvol. És més normal, això, no? Però... Amb aquest senyor no t'ha fet calla, saps? Què m'expliques? No tant, però, a veure, no és tant una anècdota, sí un sentiment, és a dir, ara mateix estem en un moment molt dolç, és veritat. Com dèieu vosaltres, els jocs es poden trobar a tot arreu, es troben a la gran superfície, etc. Clar, jo quan veig els 25 anys en perspectiva recordo que al principi de tot anàvem a les botigues, els ensenyàvem el que era el Catan i ens deien, bueno, això sí, deu ser una mena de joc de rol, no? I el fotien al fons a l'estanteria amagat i no en volien saber gaire cosa. I això és el que a mi em crea bastanta fascinació, no? Que durant aquests 25 anys haguem transcendit tot això, haguem passat totes aquestes barreres i avui formem part de la cultura popular. I tant, doncs escolteu, ens quedem amb això. Molt bé. Tot per avui, gràcies a en David, el Xavi, en Marc i en Raül de David per compartir-nos el seu món, així que gràcies, nois. Molt bé, aquí. Gràcies a vosaltres. I us espero a vosaltres al proper capítol del podcast del Dau. Adéu!